De Matadepera anem fins a Sabadell. Allà ens hi espera la Gemma Balaguer, més coneguda com a Fardatxa. La Fardatxa és originària de Tortosa, però des de fa uns anys viu a Sabadell, on imparteix classes de música a l'Escola La Trama. La Fardatxa, igual que la Berta, és membre de l'associació Cor de Carxofa. Arreu de Catalunya ets coneguda. Com va ser que vas començar a ser més coneguda? A partir d'anar a participar a concursos? Sí, jo crec que sí, perquè si no costa més. Per exemple, l'any 2015 va ser el meu any. Vaig guanyar el concurs de nyacres d'Espolla, que es diu Reina de Nyacres, però es diu La Trobada de Cantadors. Crec que l'any 2015 vaig guanyar tots els concursos que hi ha, que són el de Mataró, la Trobada de Cantadors d'Espolla, Mataró, Sabadell, Montagut i Verges, 5. Tu normalment ets més en grup o individual, que t'agrada més actuar? A mi m'agrada més en grup, perquè pots fer la rèplica, hi ha més suc. Però a vegades, per exemple, amb l'espectacle del vi, vaig sola i t'exigeix més, perquè has d'estar constantment pensant coses, temes nous. Ningú t'està donant un tema i tu el pots agafar, saps? Tot el rato has de fer un combat contra tu mateix i dir ara què dic, ara què dic, ara què dic. Esta palla que coi diu, ai nena, tu estàs molt boja, i per entrar dintre el Matrix era blava o era roja. Agarra-te'n de la vera de Sant Joan. Tu sí que tens los ovaris de vindre a cantar les ties. A més de fer lo país gran, també fas noves melodies. Agarra-te'n de la vera de Sant Joan. Quan vas als concursos el tema te'l proposen. Quan vas a glosades de sobretaula el tema va sortint sobre la marxa. Llavors, tant pot ser d'amor, de política, com de diners, com de mira com s'assembla a la reina Sofia, d'aquí, saps? Vull dir, no sé, són temes trivials o temes profuns, depenent de l'entorn. Jo potser em sento més còmoda en la part humorística, però no vol dir que algun dia no hagi fet alguna cosa més sentida o profunda. I si retornem al tema dels garrotins, vas aprendre, o sigui, vas anar a classes de garrotins o n'has anat aprenent tu, d'anar practicant? Perquè si creus que és una cosa que és innat o se n'ha d'aprendre a fer? Jo crec que té les dues coses. Tu pots aprendre a fer garrotins, perquè al final són 4 normes bàsiques, que és la mètrica, la rima i l'afinació, i el que és més innat és la gràcia que cadascun té de ficar l'acudit o l'humor o a vegades també la poètica. Això ja és més depenent de la personalitat o de si ets més llegit o menys, el vocabulari que tens. Si tu vols cantar en natros, ai, te'n podràs fer uns fars. Si no ja netes d'un mestre, fes-li classes particulars. Agarra-te'n de la vera de Sant Joan. I com és que ho feu tan bé? Veig que aquí ne teniu claca, però jo que molt vos conec, diré que esteu de ressaca. Agarra-te'n de la vera de Sant Joan. Agarra-te'n de la vera de Sant Joan. Si dius una cosa divertida, la gent se'n riu, no? I està feliç, està bé. Si dius una cosa emotiva, la gent també ho sent i ho comparteix i no sé. És com este feedback en lo públic, que pots fer-lo emocionar o fer-lo riure en qualsevol cosa que digues tu. És com un poder de fer sentir bé la gent. Tu apliques el garrotín o la cançó improvisada en les teves classes perquè creus que és una bona eina didàctica? Sí, de fet, fa molts anys que ho faig a totes les escoles que vaig. Ara fa 2 anys que estic aquí a la Trama Sabadell i amb els nens de 6è sempre fem garrotins, nyacres, corrandes, i els ensenyo tècniques d'improvisar, fem jocs de rima, de mètrica, i això els fa agafar una agilitat mental, a part d'aprendre melodies, també tindre més poder de comunicació, treballar una mica això, la llengua oral, cantar sol davant la gent, que normalment cantem en grup perquè costa menys, vull dir que ja és un pas fer un cant solista.
I, de fet, jo formo part del col·lectiu de cor de Carxofa i des de l'Associació de Foment de la Glosa hem impulsat un projecte que es diu EduGlosa, que ha començat sent una web de recursos pedagògics per aplicar la glosa a les escoles, i allí pots trobar de tot, partitures, bases, jocs, programacions, i ara la nostra intenció és que es propagui la web i que moltes escoles puguen accedir als recursos per a fer-ho ells mateixos, perquè en els anys hem anat veient que va molt bé. Fer glosa dins l'escola és un lloc molt indicat. Trobaràs molts de recursos a eduglosa.cat. A Garrotina i Garrotan, de la Vera de Sant Joan. A Garrotin, a Garrotan,